un doble agravant, és a dir, el discurs és que com és possible que les dones arribéssim a aquest nivell també d'il·legitimitat en els nostres actes. Com volguem dir, s'us permet, graciosament, la intervenció en política i després aneu i feu aquestes coses. És a dir, tots els discursos que jo he sentit de companyes parlamentàries, de companyes diputades, han estat de doble desvalorització. Volguem dir, home, sempre s'ha dit que les dones tenen més sentit comú, el que va passar al Parlament el dia 6 i 7 de desembre, que va ser un tremend frau democràtic, encara és pitjor, m'ho han dit feministes, que estigués encapçalat per una dona, i això fa un mal extraordinari. I fa un mal extraordinari perquè no entenen que la manera que entén el feminisme la Carme Forcadell, a la qual fa molts anys que conec, i per cert, voldria recordar que va ser una de les primeres feministes del nostre partit i de les que va tirar endavant l'Assemblea de Dones quan tot era molt dur i quan eren molt poques, doncs la Carme el que va traslladar és el que és la llavor del feminisme, que és la llibertat. I el que ha impregnat tota la seva vida i tot el seu relat feminista és precisament aquest, la llibertat de ser qui ets, la llibertat de donar lloc a totes les mirades, a totes les opinions, a totes les maneres d'estar al món. Això ho dic per què? Doncs perquè des de l'Estat, una de les coses que segurament ajudaria respecte de temes de repressió és fer un nou codi penal, que quan siguem una república el farem, amb mirada feminista. Perquè les presons estan dissenyades per als homes, sí, perquè per això diem que tenim un sistema androcèntric i heteropatriarcal. Simplement aquestes paraules que a la gent li sonen tan malament vol dir això, que és un sistema fet per homes, amb homes, per als homes i només amb ells, que exclou, que extreu tot el que sigui diferent, tot el que no sigui aquesta mirada. Bé, doncs al Codi Penal li passa el mateix. Al final, els delictes estan pensats simplement per la mirada que té l'home sobre la societat, igual que la propietat, igual que totes les relacions de poder, igual que totes les relacions econòmiques. I m'agafo una cosa que deia fa un momentet l'Elisenda, perquè deia, jo no vull ser representant només del meu gènere o del meu sexe, o digueu-li com bonament us plagui, perquè ara cada vegada està tot més embolicat. Jo sí, però en el sentit de dir, parlarem d'economia, sí, però d'economia feminista. I és molt diferent de l'economia tradicional, perquè posa damunt de la taula que no hi ha economia sense reproducció. No hi ha treballadors i treballadores sense que a casa seva dinin, sopin, es dutxin, dormin i tinguin el mínim. No hi ha vida sense dones que pareixin fills. No hi ha res sense dones, però res és de les dones. Per tant, d'alguna manera jo crec que tant la Dolors com la Carme, que són les nostres dues grans dones represaliades, però insisteixo que n'hi ha moltes, més les exiliades, no oblidem el dolor de l'exili. I com es viu l'exili diferentment, des d'una mirada de dona a una posició d'home. Jo el que diria és que segurament són les protagonistes de la pancarta que a mi més m'agrada dels 8 de març, que és aquella que diu «Som les netes de les bruixes que no van poder cremar». Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Pilar. Justament en aquest impàs, després d'escoltar la Pilar, tenim un vídeo de la Meritxell Serret que ens ha fet la gravació expressament perquè la puguem sentir. Hi haurà... Espero que no hi hagi cap problema d'àudio. A veure... Hola, amigues i amics. Primer de tot, moltes gràcies per deixar-me ser avui amb vosaltres en aquesta jornada sobre dones i repressió, per parlar de les que estem preses, exiliades o represaliades, però jo penso que una mica hem de parlar en general de la repressió i també de feminisme, de les dones, i de com avancem en la igualtat i com la repressió no només no ens anul·la, sinó que la combatem també amb tota la filosofia del feminisme. Ho tenim molt clar, la repressió el que vol és anul·lar-nos individualment i també col·lectivament. I aquí, al meu entendre, el feminisme, la sororitat, és aquella força que ens dona per combatre-la, perquè no tingui efecte allò que vol la repressió. Perquè per mi també el feminisme és aixecar-se constantment, és voler construir, és voler compartir, és no renunciar a res i actuar sempre mirant endavant amb molta generositat i amb aquesta voluntat de compartir, de construir per un bé comú. Per tant, i sobretot des de la igualtat, que no m'ho deixi. Per tant, tinc molt clar que la repressió
per fer-li front, més i més i més feminisme. I a la repressió, en el cas de les dones represaliades, més i més i més sororitat. Perquè, i en el meu cas com a exiliada, evidentment pateixo la repressió, però també el fet de ser dona ha suposat, i és clar tant per les exiliades com per les preses, com per totes les represaliades, que no són poques, per desgràcia, i tant de bo que no siguem gaires més. El que suposa també la repressió, i pel fet de ser dona, és que ens trobem amb que no només estem represaliades, sinó que a més és això, silenciades, o sempre sembla que haguem d'estar en un segon pla. I aquí també, el fet de poder-me, en el meu cas particular, poder-me desenvolupar personalment i professionalment, on estic ara, aquí a la delegació del govern, i poder també compartir aquesta xarxa, aquest treball amb totes les companyes de partit i també amb totes les dones amb les que tinc ocasió de trobar-me també fora, amb tot el suport social i de la societat civil. Et dona una força, t'ajuda a tenir aquest perfil propi que combat no només la repressió, sinó també això que t'imposa encara aquesta cultura patriarcal que sí o sí està molt instal·lada a la nostra societat. Per tant, jo des d'aquí només tornar a agrair moltíssim i encoratjar a continuar donant aquest suport que doneu a totes les persones represaliades, a fer que siguem sempre presents a tot arreu, que una repressió no ens anul·li i sobretot, en el cas de les dones i per les dones, fer que aquest feminisme, aquesta sororitat sigui una arma contra la repressió i que s'instal·li molt el fet, el mantra aquest que tenim les dones de cuidar-nos, de cuidar-se. Ens hem de cuidar constantment, tots, i sobretot aconseguim que la repressió s'aturi, que no hi hagi més persones represaliades i que no tinguem més dones ni a la presó, ni a l'exili, ni patint els efectes de la repressió. Des d'aquí una abraçada molt forta i sobretot mantinguem-nos vives, sempre juntes, cohesionades i lluitant per la república, per la igualtat i pel futur del nostre país. Fins molt aviat. Hola, amigues i amics. Molt bé, donem pas a Marta Villaret i Garcia, vicesecretària general de Drets, Llibertats i Lluita Antirepressiva. Gràcies. Ui, se'm sent? Sí. Bon vespre a totes i a tots. Després de totes elles el que han dit, cada vegada ho tenim més difícil, l'Ester ja no sé què dirà. Jo, sense voler allargar-me, només 2 apunts. Primer, disculpeu-me que he arribat tard, que venia d'un acte a Caldes, però aprofito també perquè abans l'Elisenda ens parlava de les dones del 36 i de les que ens van precedir. Precisament a Caldes presentàvem una exposició de la Fundació Irla de les pioneres d'Esquerra Republicana, de les 4 primeres dones que vam tenir a les primeres eleccions on vam votar, l'any 34, i on vam tenir 4 dones que eren heroïnes, perquè si ara sabem que és complicat, doncs l'any 34, malgrat que evidentment als anys 30 va ser una eclosió de moltes llibertats i les dones hi van tenir un paper fonamental, doncs era molt més difícil. Llavors, us dic els noms, us els recordo perquè ens han d'anar quedant. Sabeu que la primera alcaldessa de Bellprat va ser d'Esquerra Republicana, la primera alcaldessa de Catalunya, la Natividad Yarza, però també vam tenir la Justa Goicoechea a l'Hospitalet, que va ser també regidora escollida democràticament, la Consol Nogueres a Mataró i la Fidela Renom a Sabadell. Per tant, crec que és bo anar-ho recordant perquè tots sabem i totes sabem que som el partit de Macià, Companys, etc., però som el partit de moltes altres dones, de la Dolors Bargalló, l'Enriqueta Gallinat, que van formar part de la fundació del nostre partit i que van ser fonamentals en el moment i que no les recordem ni nosaltres mateixos sovint. Per tant, sobretot, anem-la recordant. Perquè ens calen referents, ho deia l'Elisenda, per poder voler ser una cosa has de poder veure que la pots fer, no? I per tant, recordem-ho. I parlant de la repressió, també és veritat que aquestes dones totes van acabar a la presó o a l'exili, i això també està ultra oblidat. Per tant, com els homes del seu moment van donar la vida i van donar no només la vida, no és que morissin, però és igual, anar a la presó o a l'exili és donar la vida pels seus ideals. I la repressió en femení, que ara en parlaven i n'heu fet diverses pinzellades, hi ha coses molt evidents, perquè les hem estat visquent aquests 2 anys i mig, que és aquest primer oblit, ho deia sobretot la Pilar, em sembla, que parlàvem molt sobretot al principi dels presos, la Dolors, la Carme,
la Meritxell a Brussel·les, la Marta a Ginebra, doncs ha costat molt més anar-ne parlant. I si ho hem anat fent, ha sigut per l'esforç de moltes dones, la campanya de Cap Dona en l'Oblit, etc. Vull dir que, com sempre, hem de fer un esforç doble, triple o quadriple per arribar una mica al mateix lloc. I tampoc arribem exactament al mateix lloc, segurament perquè, com deien, com que la repressió, aquest model heteropatriarcal fa també, és una limitació per molts homes, perquè tenen la necessitat de no mostrar febleses, no? Sembla que els homes represaliats, com la majoria d'homes, explicar o demostrar que estar a la presó és una merda o que estar a l'exili és una merda, té un cost, no? Perquè és demostrar-te fort, valent, a mi m'és igual, jo puc amb tot, i en canvi les dones són molt més honestes, i això ho veus molt quan les vas a veure o quan els vas a veure, no? Que elles t'expliquen quan estan malament, com també quan no ho estan, perquè evidentment com tots, i com ells també, tens dies pitjors i dies millors, però segurament les dones ens podem permetre ser molt més honestes amb el que sentim, i això és el que hauríem d'intentar que ells poguessin fer, perquè suposo que és molt trist haver de fer sempre veure que estàs molt bé quan no és cert, no? I no té per què ser-ho, perquè no necessitem superherois, necessitem persones en principis, però no superherois ni superheroïnes. Per tant, això, aquest primer oblit, el que fa també és que quan aconseguim que se'n parli, i això ho diu molt la Marta, jo no vull que no m'oblidin només, jo vull que m'escoltin, però no només que no m'oblidin, perquè a més quan aconseguim que se'n parli parlem molt més de la vessant humana, de la Dolors, tots sabem que la Dolors i la Carme tenen mares grans que han d'anar a cuidar, tots sabem que la Marta va marxar a l'exili per preservar la relació amb la seva filla i per no perdre la família. Tots i totes coneixem molt la vessant humana d'aquest exili i les seves vivències personals perquè elles les expliquen. Dels homes no tant, o no gens en alguns casos. Per tant, quan en parlem d'aquesta vessant humana i no escoltem sovint o no donem prou importància a les seves opinions polítiques, que són les que fan que hi fossin, i les decisions que van prendre, que no sempre van ser amb prou informació, segurament, això també ho hem après, però que tenen evidentment un criteri que ens interessa, no només ens interessa la seva vessant com a mares, àvies, filles o germanes, sinó que ens interessa el seu criteri polític. Però això és una segona onada que hem de fer. Primer no les oblidem i després les escoltem, perquè a més de dones, doncs són polítiques. Per tant, ens queda molta feina. Vull dir, el primer és constatar-ho, perquè un cop ho constates ho pots canviar, no? Però ens queda molta feina i s'està canviant, perquè crec que els últims mesos això ho estem revertint, les estem escoltant més i és el que hem d'anar fent. Una mica és aquestes reflexions que us volia fer i que sobretot fem això, no les recordem només com a dones, sinó que recordem-les com a polítiques que són i referents que han de ser pel futur. Gràcies. Moltes gràcies. Molt bé. Després passarem ara justament a llegir un poema. No sé si de tota manera la lectora ha arribat, la Isona? No hi és? Val. D'acord, no passa res. El llegirem igual. És un poema que precedeix el vídeo que després veurem que ens ha fet la Dolors Bassa, la Montse Bassa, i el poema diu, és un poema de Rosa Fabregat, nascuda l'any 33, de Cervera, i es diu No callarem, les dones. No callarem, les dones, no callarem. Contra el silenci de la història que ens ha esborrat, sents compassió, conscienciació. No hem existit les dones, tot practicant la submissió que ens inculcaven en la infància, marginació. Ens han negat la nostra força, han esborrat els nostres dons, massa cronistes de la història. No hem existit car no s'ha escrit en els seus llibres la nostra vida. No callarem contra l'oblit, les dones. Fa massa segles que ho fem, defensarem el que ens pertoca. No callarem. Exigirem tots els drets ja conquerits i lluitarem pel que ens neguen. Igualtat en el treball i la família, paritat en les religions que ens anorreen, com la nostra. Igualtat en l'educació i en el poder de decisió de les escoles, de les empreses, ajuntaments, universitats, institucions. Fora per sempre la imatge cruel de tants homes comandant el món, sense la dona. No callarem les dones, no callarem. Ui.
convidar-me. Jo el primer que us vull dir és excusar-me perquè avui no us puc acompanyar en aquest acte. En realitat coincideix amb la presentació del llibre que traiem, podreu trobar a les llibreries en breus dies, que es diu, aprofito per fer-ne difusió, que es diu Carregades de raons, i l'hem escrit amb la meva germana conjuntament, sobretot per parlar just de la reivindicació de les dones. És un llibre escrit a 4 mans per explicar com ens afecta a nosaltres la repressió dins murs, que és el que està visquent la Dolors, i els familiars i la resta de la gent que estem al carrer, no? És una doble visió i per nosaltres ha sigut interessant poder explicar, perquè creiem que la gent ho ha de saber, el nostre punt de vista feminista, no? Us ho comento perquè sé que avui l'acte que esteu fent és per reivindicar els drets de les dones, i tant la Carme com la Dolors tristament portem ja 2 anys visquent una repressió molt dura, i elles accentuant el problema, accentuant la gravetat del que viuen, precisament perquè són dones. Com sabeu, tenen, jo sempre dic que paguen pena, una triple pena, pel sol fet de ser, com tots sabem, independentistes, però també paguen pena perquè la sentència que els han imposat és altíssima. És una bestiesa pensar que una Dolors ha de pagar 12 anys de presó i la Carme 11 anys i mig. És una verdadera aberració, però també us deia que són triple plena perquè no només perquè són independentistes, sinó per la sentència imposada i sobretot perquè són dones obligades a viure en presons que són presons d'homes i pensades per a homes. I això, un dia que tinguem més temps, us explicaré amb molt de detall què vol dir realment, però és una duresa que us podeu arribar a imaginar. Tot i així, sabeu que estan fortes, són dones que per mi són un model i per tots nosaltres. Ara estan disfrutant d'unes breus hores de llibertat gràcies a l'article 100.2, però ha de quedar molt clar que això no és llibertat ni és res. Això és un dret d'un intern, de qualsevol interna, que els hi permet sortir unes hores a la presó, tot i que, com sabeu, que la Fiscalia s'hi ha oposat i no sabem com acabarà. Dit això, sabem que tornen a dormir a la presó, tornen a haver d'estar tancades en aquelles parets grises i entre barrots, parets on no haurien d'haver-hi entrat absolutament mai de la vida. Per tant, dir ben alt i ben clar que ens n'alegrem que puguin sortir unes hores, però recordar que això no és ni justícia ni és llibertat. Això és clarament una revenja. I no vull acabar sense afirmar que si l'estat espanyol el que volia era realment aconseguir que nosaltres tinguéssim por, aconseguir que realment ens escarmentessin, el que estan aconseguint, tant a elles que ho viuen tancades a la presó i ho porten amb una dignitat excepcional, com jo, com qualsevol de vosaltres el que esteu escoltant, dir ben clar que l'estat espanyol està aconseguint tot el contrari, perquè el que no farem és arronsar-nos, el que no farem és tenir por, i el que tenim molt clar és que ho tornarem a fer, i ho tornarem a fer molt millor del que ho hem fet, perquè ens ho mereixem i perquè som un poble que som capaços de persistir i no deixarem de fer-ho, perquè és una evidència que el nostre referèndum ha de ser i serà inevitable. Per tant, persistim, pensem en les dones preses, pensem en totes les altres dones exiliades, pensem en totes les dones que pateixen avui, aquesta setmana que estem en el Dia de la Dona, que pateixen situacions que no hauríem de patir, reivindicar-nos sempre, actuem cada dia en conseqüència, lluitem-ho des del carrer, des de les institucions i arreu, i sobretot, dir-vos moltes gràcies per pensar en elles. Com acabaria la Dolors en qualsevol de les seves cartes, ella que no pot tenir la sort com jo d'expressar-me davant vostra, com acaba ella sempre les seves cartes, dic, una abraçada groga i lila. Moltes gràcies per ser-hi. Un petó. Bé, abans de passar a la següent ponent i la següent intervenció, donat que la Isona Passola, que havia de llegir el poema que jo he llegit anteriorment, ha fet molts esforços per poder ser amb nosaltres corrent i anul·lant un altre acte, a més que tenia, la convido a pujar i llegirà un fragment de
llegirà... Bé, de fet, aquí jo tenia seleccionats uns fragments d'algunes paraules que havien dit la Carme i la Dolors just després d'entrar al Calameco. I sí, això, si vols, o tot, com vulguis. Moltíssimes gràcies. Em sap molt greu, però avui hi havia el Premi Ramon Llull i estic al jurat i l'havíem de lliurar. O sigui, arribo per tenir el plaer enorme de parlar en nom d'aquestes dones que estan empresonades amb tanta desigualtat en relació als homes i amb tanta fortalesa. Tots els dies són iguals. Les hores passen molt lentament. Ens passem més de 15 hores tancades en una cel·la de 8 metres quadrats. En tot moment ens fan sentir que estem a la presó. Les sensacions són de solitud i d'impotència. Així descrivien la Carme Forcadell i la Dolors Bassa el seu dia a dia a la presó d'Alcalá Meco, on van ser empresonades des del 23 de març del 2018 fins al 4 de juliol, que van ser traslladades a la presó del Puig de les Basses a Catalunya. Forcadell ha fet fins i tot un trasllat encara més, fins a la presó del Catllar per estar a prop de la seva mare, de la seva família. Aquell 23 de març, però, va ser un dia fatídic per elles, un càstig per les famílies i per tot l'independentisme, assenyala el marit de l'expresidenta del Parlament, la nostra Carme Forcadell. Ella, igual que tots, teníem l'esperança que tornarien de Madrid, confessa la germana de la Dolors Bassa, la Montserrat Bassa, però ja no van tornar. A la presó, a part de les visites i les trucades diàries de 5 minuts, que es fan curtíssimes, les cartes que reben les ajuda a suportar millor aquesta situació injusta. En totes elles sentim solidaritat, suport i estima, agraeixen la Dolors i la Carme. Un escalf que en les esferes públiques i mediàtiques ha quedat relegat en segon pla, perquè es parla més dels homes presos que de les dones preses. Ho vam notar de seguida, i la Dolors també ho va dir quan estava tancada la primera vegada. Els mitjans de comunicació se les descuidaven literalment, recordava la Montserrat Bassa, que creu que la prova evident era que no hi havia gent que anés directament a Alcalá Meco. I és que la por més gran per elles, assegura la Montserrat, és caure en l'oblit. I amb tots vosaltres, la millor consellera de Justícia de tots els temps, encara que només sigui en relació a la justícia que veiem al nostre voltant, perquè té una gran categoria i perquè ho està fent molt bé. És un orgull per les dones i és un orgull per Esquerra tenir aquí avui amb nosaltres l'Ester Capella. Capella, què més? Sí. Bé, molt bona tarda a tothom. Gràcies Isona per les paraules, i m'ha remogut tota una sèrie de coses que en tenia arraconades, que ja no recordem ni el Calameco, ni Estremera, ni Soto del Real, i que m'han remogut moltíssimes coses que vam viure en els primers moments, els primers mesos dels empresonaments de tots plegats. I que és curiós que la capacitat que tenim l'espècie humana d'anar oblidant allò que ens fa mal. I amb les paraules de la Carme i de la Dolors m'ha tornat a remoure aquells moments. Jo vaig jurar que no tornaria a anar a Alcalá Meco, quan les van deixar en llibertat, quan van deixar en llibertat a la Dolors Bassa i a la Meritxell Borràs. Vaig dir que no hi tornarien. És més, recordo perfectament que el Joan Tardà, faig aquest apunt perquè ho havia de dir, que el Joan Tardà em va dir: has d'anar a fer tu la roda de premsa a peu d'Alcalà perquè hi has anat tu tots aquests mesos, tu has anat a totes les presons, i li vaig dir: no hi tornaré a anar, Joan, al Alcalá Meco. I quan les van tornar a empresonar, en aquest cas a la Carme Forcadell, a la presidenta Forcadell i a la Dolors Bassa, vaig tornar a anar
al Calameco, tot i haver dit que no hi tornaria a entrar, i se'n va tornar a remoure absolutament tot. Bé, d'aquella part, doncs, ara començo pels agraïments. Volia fer aquest recordatori perquè és curiós. Vaig prometre'm oblidar coses que no les escriuria mai, i amb les paraules de la Carme i de la Dolors he tornat a reviure aquells moments. Podria reviure més, però em van quedar gravats. Bé, en tot cas, bona tarda a tothom. Gràcies als casals de Sarrià, Sant Gervasi i de Gràcia i d'Horta Guinardó per fer possible aquest acte de dones, record i homenatge i suport a totes les dones represaliades, que malauradament són moltes, i que elles ara reflecteixen, les que tenim a la presó i les que tenim a l'exili, doncs referencien totes aquelles que no els hi podem posar nom, ni els hi hem pogut posar nom perquè les hem oblidades, com deia l'Elisenda, i que les hem d'anar recordant, doncs recuperant aquests fils, i com explicava molt bé la Vilaret, doncs dic la Vilaret perquè si no em faig un lío amb les Martes de por. Com ella apuntava molt bé, totes aquestes dones que ens han precedit i que hem oblidat, i que per tant les hem d'anar recordant, referenciant, perquè hem de tenir referents. I perquè la llista és cada vegada més llarga, l'exconsellera Bassa, la presidenta Forcadell, que ara són preses polítiques, que les tenim a les presons de Catalunya, que les tenim al Callar, a Enric, i que les tenim a Puig de les Basses, i com molt bé apuntava la Montse Bassa, doncs gaudeixen ara d'un règim específic, una manera de complir la sentència més flexible, que és el 100.2, però recordem que és compliment de la sentència, que no estan en llibertat. I això ho vull repetir les vegades que calgui i que convingui. No estan en llibertat, estan complint la sentència amb aquests règims que ens permet la llei i el reglament penitenciari. Com hem de recordar a la nostra secretària general, a la Marta Rovira, a les conselleres Meritxell Serret, també a la Clara Ponsatí, a l'Anna Gabriel, també a la consellera Meritxell Borràs, que ha estat condemnada juntament amb la resta d'homes, els nostres polítics, els presos polítics, però també aquells que van quedar en llibertat, tot i que estan condemnats. I totes les encausades que també encara estan pendents de judici, com és l'Anna Simó, com és la Natàlia Garriga, investigada pel jutjat número 13, com pot ser la Tamara Carrasco, com tots aquells sumaris que estan en curs, totes aquelles regidores que també estan pendents de que siguin citades, perquè la repressió no s'atura, i és una manera d'estendre aquesta por i aquest mantell de por perquè no fem allò que volem fer, perquè no defensem allò que nosaltres volem defensar i que no deixarem de defensar, com apuntava la Montse Bassa i la Meritxell Serret. I per tant, totes les represaliades i tots els represaliats són de tots plegats, són nostres, tots i totes, i que són represaliats per allò que vam fer i que volem continuar fent, que no és una altra cosa que els catalans i les catalanes puguem decidir el nostre futur amb un referèndum, que puguem decidir què volem ser, i que per conseqüència continuarem treballant per la independència de Catalunya, que ningú s'equivoqui. Abans van ser represaliades unes altres, ara en són unes, després seran unes altres, però que nosaltres no deixarem de fer allò que volem fer. I avui fem un exercici de sororitat, que és més necessari que mai, que és parlar de les dones que pateixen repressió, i que en definitiva el que estem dient és que no estan soles, que nosaltres les volem acompanyar i que no deixarem de denunciar la situació de repressió i que en definitiva farem possible que la seva veu traspassi els murs de les presons, traspassi l'exili, que com molt bé algú apuntava, l'exili és d'una duresa brutal i en mans de l'estat espanyol l'exili sempre té el comptador a zero i que faran tot el possible perquè el comptador sempre estigui a zero, ho hem de tenir també clar. Faig la Dolors Bassa li preguntaven l'altre dia en una entrevista per què reben menys atenció que els presos, li preguntaven a la Dolors, i ella deia: i tant, més que oblidades hem estat silenciades. El focus mediàtic sempre ha estat on hi havia els homes i a nivell institucional passa el mateix. La presó és molt més dura per a nosaltres que estem soles, sense menysprear que és molt dur estar privat de llibertat, lluny de les amistats i de la família. No és el mateix rebre la sentència junts que nosaltres soles.
La Dolors ho ha explicat i la Carme Forcadell també ho ha explicat, com les preses han estat silenciades, que no oblidades, perquè hi ha hagut qui ha fet tot allò que calia perquè no fossin oblidades i per tant els hi hem anat posant veu de diferent manera, hem anat explicant les històries de les dones, però han quedat allunyades dels focus mediàtics, sempre es parlava de Lledoners, no es parlava de Mas Enric i Puig de les Basses, però com tampoc es parlava d'Estremera o de Soto el Real, però no es parlava d'Alcalá Meco. I per tant, elles, les preses, les exiliades, també pateixen aquesta discriminació estructural que patim les dones. És el menor valor social que tenim les dones pel sol fet de ser dones, que a més de ser evident en política, també es manifesta de forma clara en l'àmbit de la repressió, però també en l'àmbit de la victimització. Jo sempre faig la mateixa afirmació o la pregunta: quan val la paraula d'una dona? I amb això, en Tronco, l'altre dia presentàvem 3 treballs, 3 estudis que s'han fet en relació a les mesures que es prenen en relació a les dones que pateixen violència masclista i com es fan, s'avaluaven els indicadors, per què no hi ha tantes ordres d'allunyament, i què passa en funció de si van assistides d'un advocat o d'un advocat especialista, etc. I quan realment l'accent l'hem de posar en el fet que quan una dona denuncia no la creu ningú. Així és de clar, és a dir, l'element que configura tota aquesta qüestió i la resposta penal, les mesures de protecció, etc., té a veure amb el valor que tenim les dones quan parlem, o el valor de les dones quan denunciem, o el valor de les dones en qualsevol àmbit de la vida. Per tant, fem que la nostra paraula valgui exactament igual que la que val la d'un home en tots els àmbits de la vida. Una mica és el que representa, que deia l'Elisenda en el seu moment, no? Vull que em reconeguin pel valor que tinc o que tenim cadascuna de nosaltres quan parlem de qualsevol cosa que ens afecte. I per tant, jo diria que el fet, i permeteu que escombri cap a casa, en aquest sentit, diria que jo no els agrairé mai tampoc amb elles i amb ells tant la fortalesa que han representat des del punt de vista de la dignitat del fet de viure empresonades i empresonats, però en aquest sentit com han fet prendre consciència del que és la presó, del que és la privació de llibertat. I per tant, també en aquest cas, elles, sobretot elles, ens han posat l'accent en una cosa que és d'una evidència molt clara, però que ningú verbalitzava o que ho verbalitzava un poc, o que d'alguna manera només els malalts d'aquest tema o les malaltes d'aquest tema ho dèiem, ho explicàvem, com les dones en una presó pateixen el doble del que pateix un home empresonat. Fixeu-vos que té a veure, algú dirà, té a veure també amb la massa crítica, ho dic perquè com que sempre aquestes coses s'acaben explicant d'aquesta manera, és veritat que les dones són el 7%, no arriben al 7% de la població privada de llibertat, en total unes 574, però diria que el grau de vulnerabilitat és molt més alt en les dones que en els homes. Ara parlo de les dones preses en general, major incidència de problemes de salut mental, que tenen a veure també amb maltractament petit, amb abusos permanents, abusos durant la infància, abusos durant les que han tingut parella. 2/3 són víctimes de violència, és a dir, 2 de cada 3 dones que hi ha a la presó han estat víctimes de violència masclista. I en gran nombre, per no dir pràcticament totes elles, la majoria d'elles han estat instrument del delicte ideat i pensat per un senyor. Ho dic perquè són elements que també configuren i estructuren la situació de les dones privades de llibertat, aquest grau de presa de decisió o de participació directa en el fet delictiu i a més a més, que la Pilar també ho apuntava abans i també ho explicava molt bé la Mireia, l'estigma